En el moment en què han presentat el pla de digitalització democràtica del que parlàvem aquest matí, les famílies i Xnet, per començar a fer el desenvolupament del DD i per arribar a aquest congrés per parlar dels continguts i dissenyar continguts i polítiques conjuntament, ell era regidor de Cultura i Educació de la ciutat de Barcelona i, de fet, és gràcies al fet que ell hagi acceptat el pla de digitalització que finalment hem pogut desenvolupar el DD. I la interlocució que vam tenir amb ell era una interlocució molt diferent d'altres institucions, com dèiem abans, que realment no entenien on era el problema. No? I la qüestió és que Joan Subirat, com ha treballat aquest problema, entenia perfectament el problema que volíem resoldre i la necessitat tan important de resoldre. Per la qual cosa, no li hem demanat de fer una aparició institucional, li hem demanat de fer una intervenció com moltes de les companyes i companyes d'avui, com a Floren, com a Keo, com a etcètera, o sigui, persona que coneixen aquest tema i que des de la seva experiència ens expliquin una mica a què punt estem i com podem avançar cap a la digitalització democràtica de la que estem parlant aquests dies. Moltes gràcies, Joan Subirat, per estar amb nosaltres i the floor is yours. Molt bé. Moltes gràcies, Simona. Gràcies per la presentació i gràcies per la invitació que pugui estar aquí amb vosaltres en aquest congrés, no? que té un programa que he estat veient i em sap greu no poder estar personalment aquí perquè hi ha molts dels temes que es plantegen que són, crec, molt importants. Ara ho deia la Simona, no? Fa molts anys que jo crec que hi ha un grup de gent i estem parlant de fa molts anys que sempre hem discutit aquesta idea de la tecnologia com un element de caràcter instrumental i utilitari, no? I que sempre, des de la perspectiva amb la que jo he treballat, que és des de l'àmbit de la ciència política, sempre hem estat discutint la importància de la politització del debat tecnològic, sobretot entenem polititzar per una manera molt clara, que és com es distribueixen costos i beneficis, qui són els guanyadors i perdedors en relació a cada una de les solucions que aparentment es presenten com neutrals o com tècniques, no? Fa molts anys que jo deia també, i la Simona sembla que m'ho havia sentit, que Internet no és un nou martell, no? Sinó que és Alemanya, que és una manera de dir que no, Internet no és un nou martell que tenim a les mans per clavar millor els claus de sempre, sinó que al dir que era Alemanya estem dient que és un altre món de relacions socials. Això està passant el mateix amb qualsevol àmbit, amb intel·ligència artificial també, no? És a dir, és una tecnologia d'allò que en diuen d'objectiu general, no? Com pot ser, com va poder ser la màquina de vapor en un cert moment, que va transformar radicalment les formes de les ciutats, les formes de relació, etc etc. Aquí passa el mateix, ha passat el mateix amb Internet i passarà també, evidentment, amb la distribució i amb l'evolució i el desenvolupament de la intel·ligència artificial. No? Per això és tan important, diguem-ne, el que no s'accepti com si fos una simple millora el fet de que determinades grans plataformes tecnològiques entrin a oferir els serveis al sistema educatiu de manera diguem-ne, gratuïta i de manera molt còmoda, solucionant aparentment molts problemes, però en canvi, d'alguna manera, ocultant tota la càrrega política que té aquesta diguem-ne, aquesta oferta benèfica de plataforma tecnològica que faciliti la millora educativa. És obvi que des del punt de vista educatiu les noves tecnologies o les velles tecnologies, ja com dieu-li com vulgueu, són una transformació positiva des de molts punts de vista. Per exemple, és obvi que el que estem fent ara o el que va passar amb la pandèmia des del punt de vista de l'utilització de l'online o els MOOCs o moltíssims elements que s'han pogut anar donant representen un canvi espectacular. Però problematitzar això, és a dir, el discutir sempre políticament distribució de costos, beneficis, guanyadors i perdedors, és una pràctica que em sembla molt clau
I per això, quan la Simona ens va venir a proposar a l'Ajuntament, quan jo estava de tinent d'alcalde de Cultura i Educació, aquest inici, no?, sorgit de plataformes de familiars, d'AMPAs, d'escoles, que estaven preocupades també per aquest desembarcament, no?, d'aquestes plataformes en l'àmbit de l'escola, jo crec que havíem d'afavorir que això tingués capacitat de desenvolupament, que es pogués treballar i que d'alguna manera es plantegés no només el debat de quina és la plataforma més útil, sinó com es governa aquestes plataformes, aquests instruments, qui es beneficia, qui controla les dades, com es manté aquestes dades en l'àmbit de l'utilització comuna, etc. I al mateix temps, també és important, i és una preocupació que amb la Simona també sempre hem tingut, evitar que el fet de que les institucions ho afavoreixin, per exemple l'Ajuntament o la Generalitat o qualsevol altra institució, això no impedeixi, diguem-ne, que hi hagi una lògica més de sandbox, d'experimentació. És a dir, que no es coopti aquestes experiències per, diguem-ne, convertir-les en estructures ja molt més, per dir-ho així, normalitzades, amb la pèrdua d'adaptació al terreny que aquestes experiències necessiten. I si pot ser, i si és possible, generant també comunitats d'aprenentatge entre aquestes experiències. És a dir, que hi hagi capacitat que les comunitats entre si puguin dialogar, puguin parlar i vegin quines dificultats existeixin i que generi, per tant, un contrapès a la pròpia dinàmica que la tecnologia imposa a vegades, no? Jo crec que aquest és un element també important. És obvi que la filosofia que hi ha darrere és la filosofia dels béns comuns, i en aquest sentit, doncs, és obvi que la idea dels codis oberts és un element també molt important. Vaig acabant perquè ja vam quedar amb la Simona, que seria molt breu. Des de l'àmbit del Ministeri estem fent ara algunes coses amb una línia semblant a la que estic comentant. Una és, per exemple, treballar molt. La setmana passada vam fer un curs a la Universitat Internacional Méndez Pelayo de Santander sobre ciència oberta i sobre el que això implica des del punt de vista de canvi en els sistemes d'avaluació de la investigació i de la recerca i del que implica també amb el conflicte que sabeu que existeix de manera molt clara amb les grans editorials que controlen els journals i que generen després, per tant, una situació de lo que se'n diuen les revistes depredadores, que fan pagar per la publicació d'aquests articles als journals i tot el debat que existeix a l'entorn d'això. Jo crec que la Comissió Europea està preparant un informe, bueno, es va presentar de fet la setmana passada a Santander, que va una mica en aquesta línia, i és obvi que això crearà tensions evidents perquè els límits entre el que és la recerca científica i la producció de coneixement amb codi obert i de manera oberta, amb també facilitació de les dades, que això és important. És a dir, tota recerca, estem acostumats a que moltes recerques comencen fan recerques sobre bases de dades que ja han sigut utilitzades i no han sigut compartides. Per tant, no es tracta només de compartir els resultats de la investigació, sinó també les dades que han generat aquesta investigació. I això em sembla que és molt important i això segurament acabarà provocant problemes també per definir les fronteres entre l'àmbit científic i de l'àmbit, diguem-ne, més divulgatiu, etc., amb tot el que implica això des del punt de vista de drets d'autor, etc. No? Aquest és un tema que jo crec que anirà apareixent també perquè des de sempre sabem que el coneixement no és un bé rival i que això, en canvi, l'apropiació dels drets, això és, ja fa molts anys que ho sabem, genera molts problemes. El segon aspecte també que voldria assenyalar que des del Ministeri està impulsant i torna a haver-hi aquesta setmana, de fet, va començar ahir, segueix avui i acabarà demà, un curs obert també a la Universitat Méndez Pelayo de Santander sobre ciència ciutadana, que és un altre factor molt important des de l'àmbit científic, que és la capacitat d'incorporar la ciutadania en la pròpia producció del coneixement. Aquí hi ha una comunitat bastant potent. Espanya ocupa la primera posició a Europa en generació de xarxes de ciència ciutadana i d'experiments de ciència ciutadana, però molt lluny del que hi ha en aquests moments als Estats Units o Gran Bretanya, no?
Per tant, encara és molt important que s'impulsin aquesta experiència i que també, lògicament, es premiï des del punt de vista de la investigació el fet que es pugui treballar amb ciència ciutadana. Penseu que és molt important, sempre s'ha parlat molt de la distància que hi ha entre el coneixement científic i els canvis en la conducta de la gent. Quan tu incorpores a la gent en la pròpia definició de la recerca i en la pròpia procés de recerca, la capacitat de canviar també després les conductes és molt més gran, diguem-ne, no? Perquè hi ha un procés de compartir no només la definició de problemes, sinó també el procés i, per tant, també els resultats, no? Quan la Unió Europea o com altres diguem-ne, organismes que financien la recerca parlen molt de la disseminació de la recerca, la divulgació de la recerca, estan ja partint de la hipòtesi que hi ha una separació clara entre ciència i ciutadania, no? I, en canvi, la ciència ciutadana el que vol és incorporar aquest factor de ciutadania en el propi procés. I el tercer aspecte que també volia comentar és una mica amb tot el que té a veure amb la intel·ligència artificial, que hi ha una lògica moltes vegades de considerar que aquests temes tecnològics formen part del debat bàsicament d'enginyers, de tecnòlegs, i en canvi cada vegada està més clar que només a través de lògiques interdisciplinars i transdisciplinars es poden abordar la quantitat de problemes que rodegen els elements de com deia abans, d'aquestes tecnologies de general purpose, no? D'objectiu general, no? Que requereixen també aproximacions des de l'àmbit de l'humanisme, des de l'àmbit de les ciències socials, en què es debati de fons moltes de les coses que aquests canvis tecnològics impliquen. Hi ha gent que assenyala que Europa ha perdut bastant la carrera des del punt de vista d'innovació tecnològica, però segurament Europa té encara moltes possibilitats de ser potent a nivell global des del punt de vista de la regulació, del debat dels drets, de la implicació de guanyadors i perdedors, d'això que deia abans, la politització de temes com la intel·ligència artificial o el canvi tecnològic, no? Són aspectes d'aquests, per exemple, que des del punt de vista de la universitat hem d'intentar treballar per trencar una mica les lògiques de les àrees, que és una mica aquesta lògica fragmentada de la ciència que té molts problemes, no? I a vegades faig servir una frase que ho explica, que és allò que diu la societat tiene problemes, la universitat departamentos, no? Doncs podríem dir que aquí tenim una mica aquesta situació, és a dir, la intel·ligència artificial planteja reptes des del punt de vista transdisciplinar, interdisciplinar, i això exigeix també lògiques de treball des de la universitat doncs, diferent, no? Bé, només eren aquests comentaris els que volia introduir, agraint una vegada més la invitació per part de la Simona Levi a estar aquí present, celebrant que allò que vam parlar fa molt temps amb la Simona es vegi avui doncs, en marxa i funcionant i esperant doncs, conèixer al final els resultats d'aquest congrés que celebro poder haver tingut l'oportunitat de participar-hi. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Joan. Et deixem marxar, que saps que sabem que tens una mica de feina i nosaltres continuem. Moltes gràcies, Joan.